Bon dia. Més de 20.800 alumnes han començat avui el curs escolar a Eivissa i Formentera, un 2% més que l'any passat. Ens trobem al Col·legi L'Urgell de Sant Josep, on fa uns moments que han acabat les classes. En aquest centre el curs ha començat amb normalitat, tot i que els alumnes han hagut d'esquivar unes obres que l'Ajuntament està fent just a les portes del centre. Quan he arribat dic, no me digues que estan fent obres justament avui. Podré veure totes les meves amigues i també podré conèixer nous amics. Fa molt temps que no veig a tots els meus amics des de juny i tinc ganes de veure'ls a tots. No tenia muchas ganas, decía no quiero ir los últimos días, pero hoy esta mañana se levantó con muchas ganas y entusiasmo. Ganes ya de començar les escoles, garrits. Por un lado están contentos, pero por otro un poco nerviosos a ver qué les depara el curso. Ilusión, nueva maestra, a ver qué tal. Eivissa ha començat el curs amb 53 docents més que el curs anterior. De manera proporcional es tracta de l'increment de professorat més alt de Balears, segons han informat des d'Educació. Però per alguns sindicats això no és suficient, ja que, segons diuen, les ràtios continuen sent elevades, tot i estar dins dels límits que marca la LOMCE. Sònia Torres torna a l'institut que l'ha vist créixer. Avui, però, ho fa en qualitat de professora. El primer dia i la primera! Mi alumna favorita de professora! Per jo ser superil·lusionant tornar a trobar els meus profes de quan jo era petita, els meus tutors de pràctiques del màster i ara ser companya seva. És una dels 53 docents que varen aprovar les oposicions del juliol i que avui estrenen plaça a Eivissa. Com ningú m'ho esperaven, jo crec que molta gent no havia començat a estudiar fins a principis d'anys o al mes de març, que és quan varen sortir les places. Ens ha pillat a tots una miqueta així per sorpresa. 53 professors del total de 200, als quals s'ha ampliat la plantilla a les Balears. Segons Educació, el d'Eivissa és el major increment de la comunitat, ja que a Palma hi ha hagut un major augment de la pressió demogràfica. Però des dels sindicats recorden que les ràtios a les aules eivissenques encara són molt elevades. Porque la mayoría de las plazas que hay nuevas este año por el concurso de oposición que ha habido no son de infantil y de primaria. Todos los centros de la isla están entre 22 i 29 alumnes per aula. També que cal ampliar les instal·lacions per acollir tota la demanda. Poder fer el desdoble d'alumnes en diferents aules, però per això els centres necessiten tenir un espai on poder fer aquest desdoble, cosa que no tenen. Va ser l'any amb més aules prefabricades en les isles. El curs comença amb 25 aules modulars a Eivissa i Formentera, dos més que l'anterior. I el nombre d'alumnes ha augmentat en un 2%. En total, 20.800 viuen avui el seu primer dia de classe a les Pitiüses.